Els productors de begudes espirituoses presenten la seva nova imatge i reben el suport del Consell. L'AMPA del Cotes Baixer rep un premi nacional gràcies al suport d'iniciatives com l'Ecodimoni. El comerç d'Onil trau a relluir la seva oferta per al Nadal a la segona fira d'esdeveniments. La Gala de l'Esport premia el millor dels esportistes alcoyans i continua creixent. La província d'Alacant, i en particular l'interior, és una zona en la que des de ja fa segles es produeixen una sèrie de productes típics que tenen una molt bona consideració al mercat deguda a la seva qualitat. Entre aquests productes estan les begudes espirituoses, que fa uns anys es van aglutinar dins d'una denominació d'origen que engloba els quatre principals productes que es confeccionen a terres alacantines: cantueso, anís, cafè licor i herbero. La marca ha presentat avui el que és el seu nou esforç per a modernitzar-se, començant per una llevada d'imatge en la seva web i també dels productes que aglutina, i ho ha fet en el marc incomparable del paratge natural de la Font Roja, on existeixen diverses de les herbes autòctones en què es fabriquen aquests licors. El sector de les begudes espirituoses a Alacantí va facturar en 2013 més de 7 milions d'euros i forma part del sector productiu més exportador de la Comunitat Valenciana, superant a l'automòbil. Dar un salto hacia el futuro. Decirle a nuestra gente que estamos aquí, comunicarles uno a uno nuestro esfuerzo, nuestro trabajo y dar nuestro valor que tenemos hoy en día con estas cuatro denominaciones específicas. Por esto de aquí la presentación de esta nueva imagen que hemos desarrollado con nuestra nueva página web y que queremos también afianzar ese vínculo con la gastronomía, con la coctelería. En breve, como hemos comentado, sacaremos o haremos un concurso nacional de coctelería donde las cuatro bebidas espirituosas se van a ver representadas, y esto pues nos va a llenar de satisfacción ver que estas bebidas no solo se pueden consumir de la manera tradicional que ya conocemos, sino que vamos a darle un salto de calidad y de futuro. Una denominación específica es una marca de calidad que está reconocida por la Unión Europea, que da una protección equivalente a una denominación de origen, pero que además avala y garantiza que el producto se elabora de una manera artesanal, de una manera tradicional, de una manera, como es este caso, centenaria. A més de la nova imatge per a la denominació específica Begudes Espirituoses d'Alacant, els productors també han rebut altra bona notícia. Tot gràcies a que el vicepresident del Consell i conseller d'Agricultura ha anunciat suculentes ajudes provinents d'Europa per al sector primari de la comunitat. Per a optar a d'elles només és necessari posar sobre la taula projectes de millora, modernització o ampliació de les marques agroalimentàries de la comunitat, un sector en creixement i que busca consolidar-se en el mercat i obrir nous nínxols en el mateix. Una inversió en el nostre sector de 450 milions d'euros i que anem a centrar-nos fonamentalment en el que és la rehabilitació, l'ampliació, la modernització de les empreses agroalimentàries i de les explotacions agràries que tenim en la nostra comunitat, que avui en dia és un sector econòmic molt potent en la Comunitat Valenciana, que en els pitjors anys de la crisi econòmica el nostre sector agroalimentari ha tirat del carro. No sols ha mantès els llocs de treball, sinó que inclús per moments ha creat nous llocs de treball. Tenim que pensar que més de 100.000 persones treballen en el sector agroalimentari de la Comunitat Valenciana, i el que volem és que aquest sector, que és estratègic per al futur econòmic de la nostra comunitat, tinga tota la força que es mereix i tot el respaldo de l'administració que necessita. Queremos preservar nuestro pasado, queremos saber dónde hemos estado, pero no cabe duda que queremos ir hacia adelante, para que la gente entienda que somos futuro y somos pasado con todo nuestro saber hacer. La jornada ha inclòs una demostració de com s'elaboren les espirituoses alacantines amb una tasta d'herbero, una de les dues begudes típiques de la denominació d'origen destil·lades a les comarques. El sector educatiu és, probablement, un dels que més notícies negatives ha rebut durant els anys de crisi econòmica. Amb cada canvi de govern central, els plans educatius es veuen modificats en funció de la ideologia predominant, fent que no contribuís a millorar la qualitat de l'ensenyança. A més, la política de retalls desenvolupada durant la present legislatura ha llastrat encara més la tasca educativa,
però així i tot encara hi ha centres educatius a les comarques que poden presumir del seu bon fer en matèria educativa. Un exemple és l'Institut Cotes Baixes de la ciutat d'Alcoi, que ha rebut un Premi Nacional d'Educació gràcies als mètodes que utilitza per a motivar els joves estudiants. Concretament, el guardó recau sobre la seva Associació de Mares i Pares d'Alumnes en reconeixement del suport que rebé projectes educatius com el cotxe sostenible Ecodimoni. Es tracta d'un projecte dut endavant per professors i alumnes del centre en ares de trobar un vehicle de baix consum, no contaminant, i que ha portat als seus creadors a participar en concursos nacionals i internacionals. Ens ha donat a la qualitat educativa i a la promoció d'aquesta qualitat educativa. La seva col·laboració és econòmica, però dins de l'econòmic sempre recolzem tota classe de projectes que té l'Institut. És a dir, hi ha una bona sintonia entre l'equip directiu de l'Institut i l'AMPA en qualsevol situació que se planteja. És a dir, la direcció diu, pues mira, ens ha ocorrit fer això, vosaltres en què podíeu? Bueno, pues no sols econòmicament, sinó que es busquen patrocinadors, es busquen qualsevol mig d'ajudar a aquests projectes isquen a capdavant. Ja veu que els projectes ixen al capdavant i exitosament. Veiem que dona èxit, ajuda els xavals a tindre una capacitat millor de comprendre les coses i de tindre més objectius i més mires novedoses, i no s'ha de perdre. El suport es va aprovar en junta de l'AMPA una donació anual econòmica per suport i col·laborem en ells en aquest sentit. El Premi Nacional d'Educació 2014 atorgat a l'AMPA del Centre Alcoià es refereix a les entitats per a la promoció educativa, tenint en compte que aquest col·lectiu ve donant suport al projecte Ecodimoni des de 2005, una iniciativa que ajuda els alumnes a millorar el seu interès per matèries científiques, a la volta que estimula la seva curiositat i ganes de saber més. Per això, i anticipant el relleu dels actuals responsables de l'AMPA a l'acabar els estudis de secundària als seus fills, és més necessari que mai que es produïsca un relleu a l'ENS, tot amb la finalitat de que els alumnes del centre més guardonat d'Alcoi continuen amb aquest i altres projectes que té en ment. Els tres membres principals de la Junta pràcticament ens queden guany. I clar, ens sabria mal que tota l'obra que hem fet en aquests anys s'acabara. Doncs jo faria molt dubte que aprofitar aquesta informació per fer el llamament als pares i que s'involucren un poc més en... que vinguin, col·laboren, han perdut 60 socis. I això és el que no volem nosaltres, perquè aquestes quotes són les que col·laboren perquè isquen tots els apartats per beneficiar l'Institut. I entonces, encara més empenyo perquè vinguin i m'ho tinguin una maneta i, a més, que s'apunten com a socis, perquè vegin que la funció que estem fent és molt important pels nostres fills. Faig un cridament a que els pares que tinguin eixe trosset d'hora lliure o eixe poquet de temps lliure que col·laboren amb nosaltres per a que l'any que ve això pugui continuar amb una tasca important que és el que està fent dins de l'Institut. El comerç s'apropa als dies en què més volum de compres es genera com a conseqüència d'una de les principals tradicions de l'hivern. D'ara fins a passar Reis, els establiments comercials a totes i cadascuna de les localitats que composen les comarques de la muntanya alacantina passen per la principal època de negoci. Les perspectives són millors que en anys passats degut a les primeres dades considerades com a positives per part dels economistes, si bé no hi ha indicadors d'aquest tipus més enllà de les dades de tipus macroeconòmic. A pesar d'això, la confiança en que les vendes van a millorar és un dels motius pel que els comerciants d'Onil han dut endavant la segona edició de la seva fira d'esdeveniments, identificada baix el títol Un dia màgic. Vora una vintena dels comerços colibencs han mostrat la seva oferta per al Nadal en les instal·lacions de la Casa de Cultura d'Onil al llarg de tot el cap de setmana. D'aquesta forma, els comerciants pretenen també mantenir la seva clientela a la localitat, evitant que els clients hagin d'eixir fora a buscar productes que poden trobar a la Vila Muñequera. Aquesta és la segona edició de la Fira Colibenca, un esdeveniment que es pretén consolidar a la localitat per anar obrint boca abans de les dates nadalenques. Degut a la importància de la campanya, els comerciants colibencs posen més èmfasi que mai per a que els clients s'adonen de l'àmplia oferta comercial de la localitat. A jutjar per la curiositat que l'esdeveniment ha provocat en els qui s'han passat per la Casa de Cultura, pareix que les perspectives no són del tot roïnes.
L'esport d'una ciutat en què la seva pràctica és molt corrent ha viscut aquest cap de setmana una de les seues dates especials a Alcoi, tot gràcies a la celebració de la Gala de l'Esport, que anualment reconeix la tasca desenvolupada pels principals esportistes i clubs esportius a la ciutat dels Ponts. L'Agora Alcoiana ha sigut la ubicació escollida, com ja va ocórrer l'any passat, per a posar la guinda a l'any esportiu en curs amb l'entrega de premis, mencions especials i de les beques d'ajuda per als esportistes de la ciutat. Els grans guanyadors, com ja va avançar TVA la setmana passada, han sigut l'arquer Sergio del Olmo i l'atleta Antonio Criado, en una gala que ha prescindit dels esports majoritaris per a prestar atenció a altres disciplines menys practicades. Això sí, els atletes guardonats han deixat patent al llarg de tot l'any que tenen progressió i motius per endur-se el principal premi en quant a esport es refereix a la ciutat d'Alcoi. El buen camino está en uno mismo. Cada uno tiene que proponerse lo que quiere conseguir y tiene que esforzarse y sacrificarse por ello. En verdad no pienso mucho en la diana, si no las flechas no entran mucho. Pienso en mi deporte, en este caso es más técnico, entonces pienso en mis gestos técnicos para que la flecha entre en el amarillo. Pero yo creo que es cuando veo una diana lo que siento es pasión por el deporte. Más que puntería son horas de dedicación y esfuerzo y paciencia, sobre todo paciencia. Es algo complicado ya que pues hay que trabajar algunas técnicas de psicología y bueno, intentar mantener la mente en blanco en la hora de competir y no bloquearse mucho, no pensar demasiado, ¿sabes? La familia es imprescindible porque nos acompañan y porque siempre están cuando las cosas salen bien, cuando las cosas salen mal. Por supuesto, toda la gente que queremos, clubes, amigos, y es muy importante en nuestras carreras. L'esdeveniment ha reconegut també el paper dins del món de l'esport d'Alcoià de diferents ens i clubs. Entre ells, la marca comercial Eroski, que a pesar de la crisi ha mantès el suport de l'esport de base en la ciutat. També l'Alcoiana ha rebut una menció pels resultats de la temporada passada. Per últim, 10 esportistes de la ciutat han rebut les ajudes econòmiques municipals per afrontar la propera campanya de 2015. És una de les millors inversions que fem, veure els èxits esportius, veure la il·lusió, l'esforç que fan ells i les seues famílies per a poder estar ahí i poder competir i per a dur el nom d'Alcoi, no? per tot el món. Jo crec que és una de les inversions que millor fem i les que fem també en la convicció de que estem ajudant a promoure l'esport a la nostra ciutat. Enguany ha sigut un bon any per a l'esport, ha sigut un bon any per a també modalitats que són desconegudes per al públic en general, com el tir en arc enguany, que no són esports massius, però que estan a un nivell extraordinari, no? I aquests premis també serveixen per a visualitzar aquest treball que està fent-se, que moltes voltes no arriba perquè al final el futbol, no, s'ho menja tot i mediàticament és el que triomfa, és el rei de l'esport, però aquest treball que estan fent els nostres esportistes en modalitats molt importants és un moment avui per a posar un valor. La mala notícia esportiva del cap de setmana és el robatori que ha patit el Club Deportiu Alcoiano a les seues oficines. Els lladres han emportat part de la recaudació del partit contra l'Atlètic de Bilbao, a més de la loteria de Nadal i altres objectes d'última generació.